quina és la web oficial de l'Ajuntament de Barcelona? Temps. bcn.cat. Aviam, la veu de l'audiència considera que és correcta o incorrecta aquesta resposta? És correcta. Correcte! Què és una videoconferència? Aproximadament quanta gent hi havia a la foto final? Què diu aquesta proposta? Usar bicicletes amb cadires homologades per a poder portar infants, fer més carrils per a bicicletes, ja que amb la nova normativa de trànsit gairebé tot arreu han de circular per l'alçada i pot ser perillós. Facebook, Twitter, Twenty, Messenger, WhatsApp, BlackBerry Messenger, Viber, Hotmail, el chat de la PlayStation... I l'equip guanyador del concurs de la 18a audiència pública és grup número 8. Fort aplaudiment, són el grup guanyador de l'audiència pública.